francesos els agrada menjar croissants i a en Franco li agradava fer bons pantans. A Anglaterra tenen un gust molt refinat, que vinguin cap aquí a fer un bon tallat. Argentina de psicòlegs hi tenen escola i a Cuba remenen bé el rom amb cola. Andorra els estalvis jo diposito i a Sevilla m'hi bec un bon rebujito. Però els catalans som un poble molt intens, ens agrada sempre el suspens, però sens dubte el que més ens agrada és mirar la previsió del temps. Canviarà també les temperatures. Avui s'han enfilat un altre cop per sobre els 30 graus. Bon dia. Ens aquestes imatges que evidentment no poden ser altres que les de Montserrat. Ruixats tota la tarda a les zones interiors de Castelló. Els americans són molt bons negociants i a Suïssa els agraden molt i molt els bancs. De les paelles diríem que són de València i a Corea del Nord molt poca paciència. A l'Aràbia Saudita tenen molts camells i a Suècia es veu que són tots molt vells. A Brasil un bon mojito i bona ballaruca i a Rússia amb els escacs hi ha gent molt astuta. Però els catalans som un poble molt intens, ens agrada anar sense sostens, però sens dubte el que més ens agrada és mirar la previsió del temps. Estem descuidant dels alemanys que salven a Europa des de fa molts anys i no ens podem oblidar de la gent de l'Àfrica que els passen moltes coses i no fan cap gràcia. Si te'n vas a Austràlia a veure koalas i cangurs, potser millor anar al zoo que encara en veuràs algun. I a la Xina es veu que hi fan tan bon menjar, ja sabeu que algun dia tots hi haurem d'anar. Però els catalans som un poble molt intens, ens agrada anar sense calcetes ni calçotets, però sens dubte el que més ens agrada és mirar la previsió del temps. Però els catalans som un poble molt intens, ens agrada sempre el suspens, però sens dubte el que més ens de la Mola de agrada Sant Llorenç del Nord. és mirar la previsió. Amb aquesta imatge de Plas de l'Amo. Tens temps fins un 6:45 del matí per veure la sortida de la lluna. Doncs et deixo de moment a tu amb la lluna i jo acabo el TN. Bona nit.